Bé, donem inici al ple extraordinari del mes de juny, excusant l'assistència de David, que no pot assistir per motius laborals, amb el següent ordre del dia. Primer punt. És l'aprovació de l'acte anterior, la del 15 de juny de 2019. Si algun regidor o regidora vol fer alguna esmena. Buenas. Passem a votació. Vots a favor de l'acte del anterior. Queda aprovat, per tant. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia a què fa referència l'article 38 del ROF i 44. Són les delegacions i fines d'alcalde. Queda assabentada la corporació. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte d'altres resolucions d'alcaldia, de la 180 a la 264. Queda assabentada la corporació. Respecte al següent punt de l'ordre del dia? És donar compte de la constitució dels grups polítics i portaveus. Si en aquest cas, com tenen la documentació, han quedat constituïts els grups polítics de la manera que s'especifica, grup Compromís, també els portaveus, Ferran Lloret per Compromís, suplent Blai Cerver, el grup municipal Partit Popular Juan Gallar com a portaveu i Andrés com a suplent, el grup municipal socialista Guillermo Salvador com a portaveu i Rosa Avellà com a suplent, i en la CUP Lluís Castelló com a portaveu i David Prats com a suplent. El següent punt de l'ordre del dia és la proposta de periodicitat de les sessions del ple de l'Ajuntament. Si en aquest cas la proposta de l'equip de govern és mantindre-les els dijous, avançant-les mitja hora, quan de ser de les 8 a les 8 i mitja, l'últim dijous de cada mes, a les 8. Saben també que un municipi com Pedreguer, per llei, són un plenari cada dos mesos, però com aquí des de sempre hem fet o hem procurat fer-los tots els mesos, doncs mantenim la proposta de tots els mesos el darrer dijous de cada mes a les 8. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa, Guillermo, Andrés... No, Guillermo... Ah, vale, bé, perdó, la força del costum. Ferran. Passem, per tant, a votació. Vots a favor de la proposta de periodicitat de les sessions del ple de l'Ajuntament? Per tant, queda aprovada la proposta. Pel que fa al punt número 6... És la creació i composició i règim de sessions de les comissions informatives. Sí, les comissions informatives hauran vist que a darrera hora vam enviar la proposta de que la proposta posava com estaven compostes. Els membres del grup Compromís sí que estaven ja detallats, però havien posat com que corresponia un per cada grup, estava la possibilitat d'aprovar-ho així i posteriorment que els grups posaran el membre de cada un que formarà part, o ja ho aprovem amb els noms dels membres i així ja ho tenim feina avançada i ho enviem no, són les comissions, ja tenen les comissions aclarides. Este document l'ha preparat a última hora el secretari, tenen la Comissió Especial de Comptes i Senda Personal Interior, Igualtat i Polítiques Inclusives, Infància, Joventut, Turisme, Benestar Animal i Festes. En aquest cas estan els membres que ja tenien vostès de Compromís i els altres membres serien Andrés Ferrer, Rosa Avellà i Lluís Castelló com a titulars i suplents pues, Juan Gallà, Guillermo i David. La de Serveis Municipals, Contractació, Obres Públiques, Comerç, Indústria i Ocupació, Participació i Esports, els membres de Compromís que ja tenien vostès, més Juan Gallà, Guillermo Salvador, David Prats, com a suplents Andrés Ferrer, Rosa Avellà i Lluís Castelló. La Comissió de Cultura i Patrimoni, Normalització Lingüística, Educació, Transparència, Noves Tecnologies, Sanitat i Benestar Social, els membres que ja tenien de Compromís i Juan Gallà, Rosa Avellà, Lluís Castelló, suplents Andrés Ferrer, Guillermo Salvador, David Prats. La d'Urbanisme, Medi Ambient i Sostenibilitat, Agricultura i Aigua, als membres que ja tenien vostès de Compromís, més Andrés Ferrer, Guillermo Salvador, David Prats, suplents Juan Gallà, Rosa Avellà i Lluís Castelló. I la de Planificació, que és la peculiaritat respecte a les altres, que són les permanents, se convoca, no sempre, les permanents se convoquen quan hi ha que dictaminar algun punt per al plenari, en canvi la de Planificació se moments puntuals com per aprovar coses del pla general i coses d'estes. Els membres que ja tenien el compromís s'ha afegit Juan Gallà, Guillermo Salvador, David Prats, suplents Andrés Ferrer, Rosa Avellà i Lluís Castelló. Règim de sessions, com era habitual, el penúltim dijous de cada mes, mitja hora abans també, que seria a les 8 de la vesprada. Si algun portaveu vol... Sí. Lluís?
Voldríem preguntar quin ha sigut el motiu pel qual les comissions informatives han passat de 4 a 5. Vale. Algun portaveu més? Guillermo? No, simplement era per el volum de matèries que n'hi havia. Es van donar compte que en l'anterior legislatura n'hi havia moltes àrees en cada una de les tres comissions. En aquest cas hem pogut separar també la d'Urbanisme, Medi Ambient i Sostenibilitat i Agricultura i Aigua, perquè també té més volum, simplement per això, perquè hem considerat. Bueno, ara segon torn. Segon torn, sí. Bueno, nosaltres pensem que caldria establir un criteri més clar per a veure quantes comissions ha d'haver. La passada legislatura les tres comissions que es convocaven regularment es feien a la pràctica totes juntes i ara s'han dividit en quatre, a les que hi ha que sumar la de planificació i veient, a més, que l'únic regidor sense dedicació estarà en dret a vot a totes elles, es podria pensar que siga ser l'únic motiu per ampliar un número de comissions i no ho plantegem per la qüestió econòmica, que pensem que no és elevada, sinó que entenem que no és, entenem que no és una despesa elevada, sinó el problema, com diem, és el criteri amb el qual es fan i es desfan les comissions i en qualsevol cas, com que no entenem massa el criteri seguit, ens estirnem. Molt bé. Algun portaveu més? Doncs, passem a la votació. Vots a favor de la creació, la composició i el règim de sessions de les comissions informatives? Vots en contra? Abstencions? El següent punt de l'ordre del dia és nomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats. Si en aquest cas ha passat el mateix que en el punt anterior, teníem la proposta dels membres de Compromís ja estava donada i després els van passar una proposta per a que els grups formaren part d'aquests òrgans de col·legiats, a banda dels que són per llei que cada grup té dret a un membre, aquells en què no estava això contemplat en la llei, doncs com també és habitual en aquesta casa, hem volgut que formen part gent dels altres grups polítics. En aquest cas, abans d'arribar al punt este que vull reflectir, avui mateix estava comentant amb el secretari, n'hi ha un òrgan col·legiat que és el de Fons Valencià per la Solidaritat, que fa 4 anys n'hi havia només un titular, en canvi, este matí o ahir va arribar del Fons de Solidaritat que n'hi havia que triar un titular i un suplent. La nostra proposta per la proporcionalitat o per el número de membres que hem proposat dels altres partits, així la nostra proposta seria que formarà part un membre del Partit Socialista, val? Com a suplent en el Fons Valencià per la Solidaritat. Si volen decidir-ho ja o ja ho poden dir demà, qui serà el membre suplent. Val? En aquest cas també, hauran vist també que en una primera proposta que es va enviar el 17 de juny, crec que era, a la MASMA i a la MAGMA hauríem vist que només n'hi havia un suplent. Passa més o menys el mateix que en el Fons de Seguiment, que fa 4 anys era així, ara han canviat i per això després hauran vist que n'hi havia un suplent de l'alcalde i un suplent del titular. Val? Per això va canviar el tema. Més coses sobre aquest punt que tenia el Fons Valencià de Solidaritat, ja els he comentat el de la proposta, en aquest cas, si vol, el Partit Socialista pot dir el nom, si no, no. I en la Comissió de Seguiment de l'Aigua, posa en la proposta que ens envia, ja està canviat. Ah, ja ho has canviat, Vicente. Comissió de Seguiment de l'Aigua posava l'alcalde en comptes del regidor delegat i ara veuran que posa Héctor Mulet. La proposta és Héctor Mulet, que és el regidor d'aigua. Val? La primera que tenien posava l'alcalde. I això també canvia. Si algun portaveu vol raonar el vot, sempre m'he dit que és per allà. Guillermo? Juan? Passem a votació. Vots a favor del nomenament de representants de la corporació en òrgans col·legiats? Vots en contra? Abstencions? El punt número 8. És la proposta d'assistències, indemnitzacions i retribucions per dedicació exclusiva i parcial. Així, en la primera proposta que enviaven també s'havien deixat una cosa que s'havia de posar, que era des de quin moment era l'aplicació de la proposta, que se'ls va enviar després també en un altre document. En aquest cas,
Segons el decret, este no és. Segons el decret llei que regula les retribucions i les dedicacions dels municipis, un poble com Pedreguer pot tindre fins a 3 dedicacions exclusives i un càrrec de confiança. Això és el que marca estrictament el decret este llei. En la nostra proposta el que proposem són 2 dedicacions exclusives i cap càrrec de confiança, que també és una cosa normal en el ajuntament no adherir-se o no fer aprofitar això que marca la llei. La proposta seria que des de l'alcalde mantingui el mateix sou dels darrers 4 anys amb l'actualització dels increments que s'han produït a la resta de treballadors públics, que en aquesta taula, no sé si es veu, ahir marca quin és aquest augment d'aquests 4 anys, que ha estat en els 38.000 euros i escaig que estava, no es veu, doncs l'augment mensual a la dedicació exclusiva de l'alcaldia seria 173,78, l'exclusiva del regidor són 139,024, l'augment, estic parlant d'aquest augment del 6, és un 6,39% d'augment respecte al 2015. La dedicació del 60% serien 83 euros més i les 3 dedicacions del 30% són 41 euros més. S'explica que 6,39 és l'aplicació de l'increment que s'ha produït durant aquests 4 anys per a tota la resta dels treballadors públics. També la proposta són 3 dedicacions parcials de 3 regidors i com a novetat respecte a l'anterior legislatura n'hi ha una dedicació exclusiva més i una altra del 60%. Tot això, com es comenta, aplicant el que és el decret llei de 27 de desembre del 2013. Pel que fa a la dedicació exclusiva de l'alcaldia, són 40.506 euros amb 90 bruts, que és per baix del màxim permès per a poblacions de 1.000 a 5.000 habitants, i l'aplicació seria des del 15 de juny, que és quan va cessar l'anterior dedicació, sense deixar de dedicar-s'hi. La nova dedicació del regidor és, tal com es proposava en el programa electoral, s'ha considerat adient donar exclusivitat a la regidoria que porta serveis municipals. Aquesta dedicació seria en 32.405 euros amb 52 i l'aplicació seria des del 8 de juliol, que és quan s'incorporaria de l'anterior treball que feia el regidor. La dedicació del regidor que porta urbanisme, la dedicació parcial del 60, s'ha sigut en atenció a la dedicació prevista a les àrees d'urbanisme, agricultura, medi ambient i aigua. Serien de 9.443 euros amb 31 i l'aplicació des de l'1 de juliol. La regidora de comerç i altres coses, dedicació parcial del 30%, com ja venia dedicant, que són 9.721 amb 66, des del 15 de juny també en caràcter retroactiu per el mateix motiu que a l'alcaldia. La regidora de turisme, joventut, infància, benestar animal i festes, 30%, 9.721 amb 66, l'aplicació des del 15 de juny, i el regidor, el portaveu, dedicació parcial del 30%, 9.721. El 7è regidor seria cobrar només les assistències. En aquest mateix punt estan lo de les juntes de govern, no? És el mateix punt? Sí. En aquest cas és mantindre les mateixes quantitats que es proposaven el 2015, que són 65 euros per ple, 75 per junta de govern, 65 per assistència a comissions informatives, a grup polític 160 i per regidor 10 euros. Pel que fa a la junta de govern, una nota, un matís, que de moment o en principi aquesta despesa no s'aplicaria perquè els 5 membres de la junta de govern tenen dedicació, per tant no cobren assistències. S'ha volgut mantindre-ho per si al llarg de la legislatura o el que sigui hi ha baixes en la Junta de Govern o entra algun que no té dedicació i seria aquesta quantitat que cobraria per assistències, que són 75 euros. Si algun regidor vol... Lluís? Sí, voldríem que el govern municipal ens aclarira en base a quin criteri s'ha augmentat el valor total de les retribucions fins a pràcticament triplicar des del principi de passada legislatura, que passant de 40.000 a 120.000. Sí. Guillermo. Bona vesprada. Enhorabona als nous regidors, que a partir d'avui tindran un sou municipal. Tradicionalment,
l'activitat política en aquesta casa no ha sigut una activitat massa lucrativa per als regidors que han passat que han tingut funcions de govern, més bé tot el contrari. Sempre ha sigut una activitat que s'ha fet, o en un principi s'ha fet per passió pel nostre poble. Evidentment, el treball i la dedicació es tenen que retribuir justament i aplicar aquestes retribucions a la realitat econòmica actual. Ara, en aquest plenari, s'aprovarà una modificació de retribucions i dedicacions que va a suposar duplicar el cost de les retribucions que tenien els regidors en l'any 2018. Seria raonable que hi haguera unes pujades de retribucions en la mitja de que s'ha pujat en aquests últims anys del 6,39%, però bueno, en aquest plenari va aprovar-se una pujada de les retribucions del cost que va tindre total l'Ajuntament d'un 100%, és a dir, es va a duplicar el cost per a l'Ajuntament, que va passar de 80.576 en 63, que estava pressupostat en el 2018, a previsiblement 161.000 euros, que serà per al 2020. Evidentment, avui s'aprovarà la part proporcional de 6 mesos que queden per a l'any. Per tant, pensem que és una pujada exagerada sense malmereixer l'esforç i la dedicació que faran els nous regidors. Pensem que duplicar aquest cost per a l'Ajuntament, doncs pensem que a dia d'avui doncs no és massa convenient. Esperada. El grup municipal popular votarà en contra d'aquesta proposta. No ha sigut consensuada ni justificada les dedicacions exclusives ni les parcials, que suposem un increment de més del 50% de la partida destinada a retribucions d'alts càrrecs. Concretament, la partida s'incrementa en 42.779,17 euros. A més, no entenem que amb un membre més en l'equip de govern i, per tant, amb menys càrrega de treball, s'incrementen les dedicacions i la partida pressupostària respecte a l'anterior legislatura. Creguem que no està justificada una dedicació exclusiva per a les àrees de serveis municipals i esports, quan en aquestes àrees l'Ajuntament compta amb personal adscrit a aquests serveis per a la seva coordinació, un encarregat en serveis municipals i un coordinador esportiu. No entenem justificats els 2.314,68 euros mensuals. Aleshores, tampoc en tenim justificat, llevat que demostren el contrari, una dedicació parcial del 60% per a les àrees d'urbanisme, medi ambient i sostenibilitat, agricultura i aigua, per import de 1.388,81 euros mensuals. Està clar que la primera mesura de compromís no ha sigut la de defensar la construcció del necessari centre de salut, sinó d'augmentar-se les retribucions, des del nostre punt de vista, de forma injustificada, tirant de romanent de tresoreria. Per tant, no donarem suport a aquesta proposta. Bé, bona vesprada a tots. I en primer lloc, sobre la dedicació exclusiva del regidor de serveis municipals i esports, simplement apuntar que el canvi el portàvem al nostre programa electoral i creiem que compta amb el suport i l'aval de la gent que ens ha donat suport a les urnes. Després, en segon lloc, sobre les dedicacions parcials del 30%, és continuar en la dinàmica que havia portat l'Ajuntament durant aquests 4 anys i creiem que la forma de treball ha sigut exitosa. Després, sobre la dedicació parcial del 60% del regidor d'Urbanisme, doncs, atenent a que entre un 75 i un 85% de registres d'entrada a l'Ajuntament són d'Urbanisme, per posar un exemple, el 19 de juny, de 6 registres, 8 són d'urbanisme. El del 13 de juny, 8 de 9 són d'urbanisme. El del 12 de juny, 5 de 5 són d'urbanisme. També, d'altra banda, hi ha que donar-li un impuls al tema del PEDASP, a la transició energètica, al pla general, i creiem que per la feina que ha de, i la tasca que ha de desenvolupar el regidor seria més necessari. També, sobre la quantia total de la partida pressupostària de l'Ajuntament, s'ha de dir que el barem que utilitzarem està per baix de les recomanacions que ens fan. Correspondria a un jornal d'entre un municipi d'entre 1.500 i 5.000 habitants, i no d'entre 5.000 i 10.000 habitants, que és el que es marcaria la llei i que hi hauria de tindre un municipi com Pedreguera. Moltes gràcies.
Al segon torn, de contrarèplica, Lluís. Bé, així ens trobem en dos elements, a més que el grup municipal de la CUP no estem d'acord. Per una banda, està el que ja vam exposar i hem defensat a si mateix i en el nostre programa en diverses ocasions, que és que entenem que les retribucions dels càrrecs en dedicació són massa elevades. Per altra banda, no podem estar d'acord tampoc en el criteri que es segueix per posar unes dedicacions a unes altres. Podem entendre que segons contextos determinats es pugui discutir si són necessàries més o menys dedicacions o si s'han de posar una regidoria, una delegació o una altra, però la qüestió és que amb el govern de la passada legislatura ja van augmentar significativament les dedicacions respecte a les que n'hi havia a la legislatura anterior i ara es proposa un augment encara major. Pensem que no hi ha hagut un augment en el volum de feina de les diferents regidories que justifiqui aquesta pujada de les dedicacions, i de la mateixa manera entenem que les retribucions haurien d'estar lligades, com no pot ser d'una altra manera, a les delegacions que assumisca cadascú, a la feina que faci cada regidor. I per això ens sobta un poc que l'alcalde assumisca aquesta legislatura tres delegacions menys que l'anterior i que, en canvi, això no tingui cap de conseqüència en el sou que rep. El portaveu de Compromís estava dient ara que entra molt volum de feina a la regidoria d'Urbanisme. Si aquesta feina, aquest volum de feina li entrava l'any passat a l'alcalde i en guany li entra un altre regidor i aquest regidor és el que s'endú la dedicació, la tindrien que llevar a l'alcalde o com va això? Em sembla un poc arbitrari i votarem en contra. Moltes gràcies. Guillermo? Bueno, nosaltres també anem a votar en contra perquè pensem que bueno, fer aquesta puja de colp, com hem dit abans, és una exageració. Simplement fer una valoració, una reflexió en el qual dir que totes les dedicacions del 100%, del 60%, totes van dedicades a homes i per desgràcia les dones s'han quedat en les dedicacions més xicotetes. Doncs no ajuda molt a treballar en pro de la igualtat entre homes i dones. Moltes gràcies. Andrés, i Juan. Ferran. Bé, simplement dir que l'adjudicació de les dedicacions és un criteri que ha de seguir l'equip de govern i la persona que està al càrrec ha d'estar d'acord. Pot ser respectable i opinable les opinions, creiem que al final de la legislatura el temps acabarà demostrant quina és la millor forma de treballar i fer feina pel poble. Sobre el tema de les dones, ha sigut una decisió consensual que en cap moment elles dos han volgut tindre ninguna dedicació exclusiva. Per tant, com ha sigut un tema consensual, no creiem que necessiten més menció. Molt bé. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta d'assistències, indemnitzacions i retribucions per dedicacions exclusives i parcials. Vots en contra. Molt bé. El segon punt de l'ordre del dia. L'expedient 9/2019 de modificació de crèdits. Sí, en aquest cas, com comentava des de l'oposició, arran d'aquest últim punt portem a proposta de modificació de crèdit. Es proposa incloure aquest punt en l'ordre del dia, ja que tot i no estar entre aquells que s'han de debatre en els 30 dies següents a la Constitució de l'Ajuntament, això, aquesta frase que es porta, no?, en tots els plenaris que estan fent ara els ajuntaments per a decidir les dedicacions, sempre és la frase de la primera mesura que fa el govern és apujar-se el jornal. Pues és que la mesura és la que marca la llei, no apujar-se el jornal, sinó aprovar les dedicacions. Però fa gràcia perquè tots els ajuntaments, sigui del color que siguin, pues és la mateixa frase. La primera mesura de l'encontre de preocupar-se per les persones o fer centres de salut és apujar-se. Pues no, és un punt que marca la llei, que s'aproven pues, les dedicacions i tot això. Vist això, s'han de debatre, tot i no estar entre aquests punts que s'han de debatre en aquests 30 dies següents a la Constitució dels Ajuntaments, sí que està estretament relacionat amb un d'ells, en concret el 8, el punt 8 que acabem d'aprovar. Per això des de l'alcaldia el que es proposa primer és que s'hauria de posar per a actuar de manera veu, com marquen els cànons, seria posar a votació la inclusió d'aquest punt en l'ordre del dia. Vots a favor de tractar aquest punt en l'ordre del dia? Vots en contra? Abstencions?
passem a debatre el punt. La modalitat és suplement de crèdit amb càrrec al romanent del líquid de tresoreria, que es pot dedicar a gastos, a despeses generals, en aquest cas és este, 42.000, com han comentat també des de l'oposició, és per a fer front a les noves dedicacions d'ací a final d'any. La justificació s'incrementa la partida existent per a dotar de consignació suficient per a finalitzar el present exercici econòmic en funció de les dedicacions que es proposen i actualitzant els imports d'acord amb els increments aprovats de les retribucions del personal del sector públic, que insisteix és ixe 6,39, que realment el que s'apuja de jornal és un 6,39. Evidentment, com n'hi ha més dedicacions, doncs s'apuja més. Si algun portaveu vol justificar el vot, Lluís... Simplement votat en contra en conseqüència el que hem votat al punt anterior. Guillermo. Sí, nosaltres anem a votar en contra perquè estem en contra de la puja econòmica de les dedicacions i evidentment dedicar 42.000 euros a les dedicacions pues, pensem que és un poquet exagerat. Moltes gràcies. Sí, el grup municipal Pedreguer votarà en contra d'aquesta proposta per les raons abans anomenades en el punt 8. Molt bé. I Ferran? No, simplement afegir-hi, com ja estan justificades i també des de l'alcaldia s'han passat les dedicacions i el desglosses, simplement remetre'ns a les declaracions anteriors al document. Passem a votació. Vots a favor de la modificació de crèdits 9-2019. Vots en contra? Abstencions. Ai, abstencions no n'hi ha. Bé, com marca, és el ple extraordinari, no n'hi ha punt de preguntes. Segurament en juliol n'hi haurà algun plenari més. Veurem si ordinari o extraordinari, perquè l'ordinari seria la penúltima setmana, cau dins de festes, veuríem si n'hi ha algun mestre. En juliol, d'haver algun. I res més, desitjar-los que facin les festes, unes bones festes a tothom, sense violències de cap tipus. Moltes gràcies. Gràcies.